Josep Grau Piticultor és un projecte que comença en un moment determinat de la meva vida. Doncs comences un projecte i retorno una mica a el que eren els meus orígens. I donada la meva passió pel vi, donat pues, que a mi m'agradava el camp, doncs em vaig comprar una vinya i vaig començar a fer vins. El Montsant encara no s'entenia com una denominació d'origen, però sí que ja havien començat a fer projectes. I llavors em vaig trobar una sèrie de gent que em va acollir, que em va ajudar. Vaig poder trobar vinyes increïbles en aquell moment, que pràcticament no trobaves enlloc. Fruits boníssims, però després aquest fruit passa a mans de l'home. I llavors aquí és on intentem fer el vi, interpretar-lo de manera sense cap maquillatge, sense tocar res. Tu pots tenir una vinya fantàstica amb un raïm extraordinari que me'l donen a mi i fa un tipus de vi i li donen a un altre i fa un altre tipus de vi. I és aquí on dic jo la intervenció humana. En el fons el vi és una creació humana. Jo vaig fer les meves 300 primeres ampolles, després l'any següent en vam fer 800 i aquí sí que ja vam deixar algunes ampolles amb alguns restaurants i un senyor de Suècia les va tastar un dia i llavors aquest senyor suec em va comprar unes ampolles que va vendre allà. Hi havia un interès que es anava comunicant fins que vam arribar als Estats Units i llavors aquí una mica tota la producció se n'anava allà. Hasta que un dia l'importador suís ve a Barcelona i em diu on podem anar a sopar que tinguin els teus vins. I jo li vaig dir, pues, el lloc, perquè el venem tot a fora i si com no vingueu a casa no hi ha lloc. Llavors ell em va fer totes les reflexions de dir-me, pues, has d'estar a casa teva. De fet, ara hem obert una cosa al Born, pues, perquè la gent vingui allà, no? I jo pugui estar al costat del que es pren el vi. No? El més important és, jo crec que és la humilitat i assentar-te davant del vi sapiguent que mai ho saps tot.